Bé, dissabte ens desplacem a la roda amb la intenció doncs, de, de continuar amb la ratxa de jocs i amb la ratxa de, de resultats, intentar doncs, millorar, si cap, doncs, encara una miqueta més i intentar ser constants el major nombre de, de minuts possibles. Ens enfrontem a un equip que a nivell classificatori només ha aconseguit una victòria, però és una victòria de mèrit contra, contra Múrcia en el seu darrer partit a casa i segur que serà un equip doncs, que, que lluitarà al, al màxim, que compta amb bons jugadors, com Navarro, per exemple, en posició 1 i Vitaayo, que ja el coneixem en posició 2 i seran segur un equip doncs, molt dur, molt intens amb les seves alternatives defensives que ens farà doncs, pensar en atac, quina és la millor opció cada vegada. I un equip amb jugadors interiors doncs, molt versàtils, amb, amb molt bona capacitat pel rebot ofensiu que haurem de, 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 de tenir controlats per poder controlar el rebot i poder, i poder jugar les nostres situacions d'atac que volem. Uh, ens desplacem allà doncs, amb la intenció d'aconseguir una altra victòria i lluitarem al màxim per poder fer-ho.